Vale, tu estàs a baix, Marina, oi? Al costat dret de la casa. Tu, Pol, estàs davant, vale, perfecte. El Sergi on està? Niño rata? Niño rata? Estic aquí fora de la casa. Vale. Vale, primer cotxe. Preparats, Vale, ja, ja podeu començar. He deixat un fora, Boníssima Catalunya catalana! Ala, Estan tots pel morts? YouTube, sí. Sí. Que bona, tio. Jo no tinc nom. Tu i Pol. Tu i Pol. Sí, bueno, collons. ¿Eres tú? Pues sí, pues soy yo. Eres tu? Tu, Gràcies de tu merda. i tu. Tu i jo, Escolta. jo i tu. Pica pico. Tu, pica... Pica pico! Pipi, pipi. Et juro que sou gent. Sabeu un altre cotxe, Sergi, prepara't. Ve un altre cotxe, posicions, que ve un altre Sergi, cotxe. Sergi. Ve un altre cotxe. Va, posició, som-hi. Vinga. Un mort, tío. Hola, tío. Oh, Bum! M'encanta, tio. Un car i una minigun aquí, Hay una... Sí, una...